Fas present que estàs estirada sobre l'esquena, Shavasana. Fas present que respires. Et disposes a deixar aquesta fase de relax per situar-te a la fase asseguda de cames creuades, que és la fase final del ioga, que ha vingut preparada per tota la sessió, que en diem l'observació interior. Aquí portes tot el que has estat fent fins ara, doncs al punt més àlgid d'observar-te d'una manera determinada, des d'allò més evident que és el teu cos, passant per la respiració, el seu so, i introduint una sèrie d'elements que fan que estiguis per tu plenament. En definitiva, això és un dels entrenaments. Entrenes estar per tu plenament. Doncs tu ets la protagonista de la teva vida, és l'actriu principal. Ajustes la posició de cames, molt bé, col·loques el gest habitual, índex i polze junts, tres dits estirats. Una de les claus, com ja has vist, sempre és l'esquena a la columna, doncs aquí es veu el resultat. Pressionant amb les cames amb els isquions, poses la teva esquena a la teva columna. Això el que fa és augmenta la teva vibració d'atenció, d'estar present. L'arbeta lleugerament recollida, tanques els ulls suaument i primer t'observes amb els ulls tancats, t'observes en aquesta actitud, asseguda de cames creuades, Siddhasana. Capta l'actitud present amb ella, com has estat fent durant tota la sessió. Ara incorpores també el moviment natural de la respiració, a la que aquí afegim un nou element, que és el so de la respiració, que és aquest so que fa l'aire al fregar la gola, en diem Ujjayi, que com sempre repeteixo, doncs significa que et porta a l'èxit. Aquesta manera de respirar pel propi so és un element més d'atenció, i pel massatge que fa a la gola l'aire, equilibrant, harmonitzant, potenciant el que són les qualitats de l'òrgan mental intern, especialment la que en diem la intel·ligència intuïtiva i la consciència, el donar-te compte. Estàs a la posició, estàs a l'Ujjayi, i ara, com a vegades fem, et proposo un recorregut imaginari que li diem passatge psíquic. O sigui, passeges atenció i Ujjayi per aquest recorregut imaginari que va des de la zona dorsal al centre del pit quan inhales i del centre del pit a la zona dorsal quan exhales. T'imagines com un trajecte, pots imaginar-te fins i tot un fil daurat que va des de la zona dorsal al centre del pit a l'inhalar i del centre del pit a la zona dorsal a l'exhalar. I ara incorpores també una vibració, que també fem sovint, en aquest recorregut, de manera que quan vas mentalment des de la zona dorsal a la zona del centre del pit, mentalment recites la vibració So, i quan vas des del centre del pit a la zona dorsal, mentalment recites la vibració Ham. So Ham significa jo soc, el que tu ets en realitat, un ser humà complet, amb un potencial de vida, d'amor i de saviesa, de possibilitats infinites, que va més enllà del que tu penses que ets, la teva essència. Per tant, estàs a la posició, estàs a l'Ujjayi, estàs en el recorregut, i quan inhales i vas des de la zona dorsal al centre del pit, mentalment recites So,
i quan vas del centre del pit a la zona dorsal, mentalment recites Ham. I ara incorpores una idea. Quan recites el Ham, el buidar, que vas de la zona del centre del pit a la zona dorsal i recites mentalment Ham, t'imagines que cada vegada estàs més a prop d'aquesta essència teva, d'aquest potencial de vida, d'amor i de saviesa. O sigui, incorpores aquesta idea. Estàs a la posició, estàs a l'Ujjayi, estàs en el passatge psíquic, que va de la zona dorsal al centre del pit, del centre del pit a la zona dorsal, a l'inhalar So, a l'exhalar Ham, i aquí en el Ham incorpores la idea que cada que recites Ham estàs cada vegada més a prop de la teva essència, del que tu ets en realitat. I arribes a estar tan a prop, que fins i tot, ment neutra, ment oberta, abraces la teva essència, el teu potencial de vida, d'amor i de saviesa, que es diu, segons la tradició, que resideix aquí, dins del teu pit, psíquicament, energèticament. Tres respiracions més amb tots aquests elements. Deixes tots aquests elements, estàs a la posició, te'n vas com sempre a l'espai frontal entre les dues celles. Observes aquest espai frontal que ara està buit. I ara, amb una actitud de ment neutra, ment oberta, com a objecte de concentració, projectes sobre la pantalla frontal aquesta sensació d'estar abraçada a tu mateixa en aquesta part íntima, profunda, essencial, que en diem potencial de vida, d'amor i de saviesa, que també es coneix com el teu ser, la teva essència. I t'imagines que estàs abraçada a la teva essència, com si abracés, com quan abraces una persona que t'estimes, doncs obre-te l'experiència de projectar sobre la pantalla frontal aquesta sensació. La diferència és que en lloc d'estar abraçada a quelcom exterior, estàs abraçada al millor de tu. I observes aquesta sensació a la pantalla frontal, d'estar abraçada a la teva essència, al que tu ets en realitat. Retires de la pantalla frontal aquesta sensació d'estar abraçada a tu, a la teva essència. Deixes la pantalla buida de nou, l'observes sense esperar res. Surts de la pantalla frontal, connectes amb l'Ujjayi, connectes amb aquesta actitud asseguda. Deixes la posició de les mans. Amb els dits polze pressiones precisament aquesta àrea ubicada al centre del pit. Trobes aquesta experiència de pressionar amb els dits polze aquesta àrea. T'agraeixes haver-te dedicat a aquesta sessió de ioga. Ens agraïm per estar aquí compartint-la. Inhales i a l'exhalar inclines el cap. Hari Om Tat Sat. Namaste.